nou sistema d'estacionament per temps limitat als barris de Pere Parres i Segle XX. Aquesta prova pilot es diu Ària Express i es tracta d'una reserva de places d'aparcament on només es pot estacionar 15 minuts com a màxim. L'objectiu és aconseguir més rotació per animar el comerç. La síndica municipal de Greuges, Isabel Marquès, descarta tornar al càrrec al que va renunciar fa uns dies, almenys a un any vista. El síndic de Catalunya, Rafael Ribó, dictarà les resolucions mentre la figura estigui vacant. Hola, què tal? Molt bona tarda. Aquest dijous us parlarem també del desig de l'alcalde Jordi Ballar d'ampliar a tota la ciutat les millores urbanes fetes a través dels plans de barris al districte 2 i a la Maurina. Així ho ha expressat en la jornada celebrada a Sant Boi de Llobregat sobre les estratègies de desenvolupament urbà sostenible integrat, el DUSI. Si Terrassa fos escollida per aquest programa europeu, rebria fins a 14 milions d'euros fins al 2022. I comença el compte enrere per a la 14a Fira Modernista de Terrassa. Es farà del 6 al 8 de maig i permetrà reviure a la ciutat de principis del segle XX, una època d'esplendor industrial i cultural que va deixar un important patrimoni modernista i que va forjar en part el caràcter de la ciutat actual. Aquest any, els obrers seran els protagonistes. Prova pilota Pere Parres i el segle XX per dinamitzar el comerç limitant el temps d'estacionament. S'han habilitat tres places on els conductors no hi podran ser-hi més d'un quart d'hora. No hauran de pagar i hauran d'indicar l'hora d'arribada. Aquestes places s'afegeixen a les dues ja implantades a Canaurell. L'Ajuntament posa en marxa aquest dijous un nou sistema d'estacionament per temps limitat a la confluència de l'Avinguda de Josep Tarradellas amb el carrer del Pedrell i el carrer de Pere Comerma. Es diu Ària Express i es tracta d'una reserva de places d'aparcament a les quals el temps d'estacionament està limitat a 15 minuts. En el nou sistema, els conductors han de senyalitzar l'hora de la seva arribada mitjançant un rellotge o bé una nota al parabrisa del vehicle. La mecànica d'aquest sistema es troba a mig camí entre una zona de càrrega i descàrrega, però en aquest cas oberta a tots els conductors i la zona blava, però sense haver de pagar. L'assaig vol provar si aquesta modalitat es mostra adequada per espais en els que es necessiten aparcaments de rotació per animar el comerç, però en els que la demanda no és prou sistemàtica per la implantació de la zona blava. De moment, aquests assaigs del nou sistema es realitzaran allà on són necessaris espais lliures d'aparcament, però per estades limitades. Les tres places d'aparcament que s'han habilitat s'assumen a les dues que es van posar a prova l'octubre al carrer de Ramon Llull. La síndica municipal de Greuges, Isabel Marquès, descarta tornar al càrrec al que va renunciar fa uns dies, almenys a un hem vista. Marquès, que és advocada, assegura que acaba d'engegar un projecte professional i que no podria compatibilitzar les dues responsabilitats. A més admet que ha estat 6 anys i 4 mesos de síndica, més que els 5 de mandat. I que ha de ser una altra persona qui ocupi aquest càrrec. Tampoc ho no veuria bé, com li va demanar l'alcalde, tornar ara a la sindicatura perquè s'està redactant un nou reglament d'aquest òrgan que ara serà remunerat. El reglament vigent contempla mandats de 5 anys i Marquès no està disposada ara a assumir aquest compromís. Abans de deixar el càrrec, Isabel Marquès va acordar amb el síndic de Catalunya, Rafael Ribó, que mentre la sindicatura municipal estigui vacant, serà ell qui dictarà les resolucions. Doncs precisament la formació política de Terrassa en Comú critica aquesta insistència de l'alcalde perquè Isabel Marquès torni a ocupar la sindicatura municipal de Greuges. A més, TEC té previst aquest dijous presentar dues propostes de resolució. Moltes passes, eh? Sí, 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 no, dit, a mi, a vegades... Com dèiem, Terres en Comú no veu bé aquesta insistència des de l'Ajuntament perquè l'exíndica torni al càrrec. La confluència d'esquerres valora positivament la feina que ha fet, però aposta perquè el càrrec sigui triat pels ciutadans. I d'altra banda, com dèiem, al ple d'aquest vespre es presentarà dues propostes de resolució. Terrassa en Comú denuncia la insistència de l'alcalde Jordi Ballart per a que Isabel Marquès torni a ocupar la sindicatura municipal de Greuges després de renunciar-hi. La confluència d'Esquerres recorda que els grups municipals estan elaborant un nou reglament de la sindicatura de Greuges que s'hauria d'haver aprovat aquest mes, però que s'ha ajornat per manca d'acord. Tot i valorar molt positivament la tasca de Marquès com a síndica, Terrassa en Comú proposa escollir la figura a través d'un procés de participació ciutadana i no per designació política. S'engega un reglament i enmig de la, de la, del, de, del procés del reglament surt l'alcalde i diu que ja sap qui serà la persona i que, per tant, vol recuperar aquella persona que no havia escoltat el que li havien demandat fa un temps i, per tant, ha dimitit, i ara sí que se la vol escoltar i ara vol que sigui ella. Terrassa en Comú també acusa PSC i CIU de no governar la ciutat i actuar com a partits de l'oposició. No entenen que aquests dos partits facin propostes de resolució als plens en lloc de proposar accions de govern i ho atribueixen a que no tenen un model de ciutat definit. Que tenim un govern sense model de ciutat, que no hi ha cap planificació ni cap projecte a llarg i mig plaç, que va realitzant propostes impro, improvisades i el que és més greu i que comencem a veure, que no només són improvisades, sinó que també són descoordinades entre el propi equip de govern. En el ple de dijous, Terrassa en Comú presentarà dues propostes de resolució. Una per crear, amb el suport de la UPC, una oficina de promoció europea que informi cooperatives, empreses socials, associacions, centres de recerca i petites i mitjanes empreses dels projectes i convocatòries europees. L'altra proposta del Partit d'Esquerres és l'encàrrec d'un informe sobre l'estat actual de la sanitat a la ciutat amb el mapa de recursos existents, els concerts, les externalitzacions i la gestió de llistes d'espera, entre d'altres aspectes. També la sol·licitud d'una reunió amb el conseller de Salut en presència de l'oposició. Jordi Ballar vol ampliar a més barris les intervencions en l'espai urbà. L'alcalde de Terrassa ho ha expressat en la jornada celebrada a Sant Boi a l'entorn de les estratègies de desenvolupament urbà sostenible integrat, el DUSI. Ha exposat els exemples de la Maurina i el Districte 2 i com desitjaria poder fer el mateix a més barris de la ciutat el procés d'elaboració de les estratègies de desenvolupament urbà sostenible integrat, el DUSI, és un exercici de planificació i coordinació municipal. Els seus resultats són útils i beneficiosos per als propis ajuntaments, per configurar els espais i les dinàmiques que estableixin les bases del model de ciutat que es vol construir. En aquesta línia, Sant Boi de Llobregat ha acollit dimecres una trobada entre els alcaldes de Terrassa, Sabadell, Cerdanyola, Vilanova del Camí, Mataró i també Sant Boi, dins la xarxa Impulso. En el marc d'una taula rodona, l'alcalde Jordi Ballart ha posat en valor el compromís de l'Ajuntament de garantir que tots els barris tinguin nivells similars de qualitat de vida i de justícia social. Ballart ha ressaltat com a exemple d'actuacions integrals al territori els programes d'intervenció fets els últims anys a la Maurina i al Districte 2, acollits a la llei de barris. En aquest sentit, l'alcalde ha anunciat que el consistori es planteja assumir reptes similars a barris com Campalet, Campalet 2, Xucar, Guadalhorce, Can Fresa i una part del cementiri vell. L'Ajuntament de Terrassa va obrir el desembre de 2015 un procés de consulta a la ciutadania al voltant de l'estratègia d'UCI. A partir d'aquesta i de diferents estudis i eines de valoració, es programaran les mesures a implementar en cas que Terrassa sigui escollida com a beneficiària del projecte, que comportaria una inversió de fins a 14 milions d'euros fins al 2022, aportats a mitges per l'Ajuntament de Terrassa i la Unió Europea. El projecte pot permetre al municipi accedir a fons europeus FEDER, de creixement sostenible, per a projectes de regeneració urbana. Aquest 2016, la Unió Europea destinarà 33 milions d'euros pels municipis catalans que es vulguin acollir a polítiques de desenvolupament sostenible. En aquesta convocatòria s'hi han presentat 14 localitats. La plataforma de per la hipoteca ha tornat a convocar nombroses persones davant de la seu del Partit Popular per protestar contra la retirada de la llei contra els desnonaments i la pobresa energètica. L'acció ha tingut lloc de manera simultània a diverses ciutats espanyoles a la mateixa hora. Aquesta és la segona cassolada en pocs dies perquè el PP no impugni la llei d'emergència habitacional i energètica que protegeix el dret a l'habitatge i als subministraments. La normativa va ser aprovada el passat mes de juliol pel Parlament de Catalunya arran d'una iniciativa legislativa popular. Parlem ara d'ensenyament perquè tres escoles de Terrassa podrien perdre el concert a P3 el proper curs. La possibilitat respondria al fet que no han assolit la vintena d'inscripcions. És una de les qüestions que es van tractar en el darrer Consell Escolar Municipal celebrat aquest dimecres a l'INS Investigador Blanchard. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha presidit la reunió plenària del Consell Escolar Municipal celebrada aquest dimecres a l'Institut Investigador Blanchard. L'acte, corresponent a la segona trobada trimestral del curs, ha servit per debatre els punts d'actual interès de la comunitat educativa. Entre ells, Rosa Maria Rivera ha informat de la reducció de 315 places en l'oferta de P3 per al proper curs. La regidora també ha alertat sobre la possibilitat de que fins a tres escoles concertades puguin perdre el concert que tenien assignat de cara al curs que ve, al no assolir la vintena d'inscripcions. Hi ha alguns centres d'escoles de, concertades que també es veuran segurament afectades en el concert. Encara no sabem el nombre, el departament no s'ha pronunciat ben bé quines seran, però que tot apunta que poden ser unes tres escoles que puguin perdre el concert que tenien fins en aquest cas. Aprofitant el marc del Consell Escolar, la regidora ha anunciat la proposta de creació d'un nou reglament. La intenció és actualitzar les normes de funcionament del propi plenari, ja que l'antiga normativa té una vigència de prop de 20 anys. El darrer que es va aprovar va ser l'any 1996. Pensem que ja toca un canvi, un canvi conforme hi ha molts més grups polítics en el ple. També hi ha moltes més entitats que poden donar suport en aquest plenari i que, per tant, el tenim obert i avui comencem una miqueta a treballar aquests aspectes. No? La reunió plenària, en la qual hi han assistit també representants de la resta de partits municipals, ha tractat, a més, temes tan diversos com el foment de la formació professional dual, els programes del pla d'entorn la gestió dels menjadors o l'absentisme escolar. Continuem amb l'àmbit de la docència perquè neix a Terrassa el laboratori de transferència educativa que substitueix la setmana de l'ensenyament. Serà un espai de debat, de reflexió i intercanvi d'experiències per a la comunitat educativa adaptant el model als nous temps i als nous reptes. Després de 18 edicions de la Setmana de l'Ensenyament, neix el Laboratori de Transferència Educativa 2016. Els organitzadors, l'Associació de Mestres Alexandre Galí, la Regidoria, els centres públics de tots els nivells i els serveis educatius, han decidit continuar oferint un espai de debat, reflexió i intercanvi d'experiències per a la comunitat educativa, però adaptant el model als nous temps i als nous reptes. Calia renovar el model, Adaptar-ne un que continués posant en valor la tasca de l'ensenyament públic, però marcant nous camins. Que discriminessin o no aquelles iniciatives que calia preservar, quines canviar o quines adoptar. Vam pensar que calia canviar el model perquè de la manera que més se n'aprèn és des de la vivència, des de la realitat pràctica. Així, la diferència fonamental seran les visites a diferents centres que porten a terme pràctiques pedagògiques innovadores o d'èxit. Els grups de mestres que analitzin en directe les experiències seran reduïts, de 4 a 12 persones. I hi ha programades activitats a escoles Bressol, escoles de primària o instituts públics de Terrassa i comarca del 28 d'abril al 19 de maig. Són centres que treballen per projectes, desperten la curiositat científica dels alumnes o que construeixen ponts entre l'educació primària i l'especial, per exemple. El 26 de maig s'analitzarà i es posarà en comú tota la informació per estreuren les conclusions. La companyia elèctrica Endesa ha volgut fer arribar el valor que té l'energia a prop de 2.000 alumnes de primària de la comarca. Ho ha fet en els darrers dies a través d'un taller itinerant, en què un educador ha recorregut 19 escoles del Vallès Occidental. Són alumnes de tercer de primària de l'escola Antoni Ubach a Can Anglada. Durant una hora aprendran moltes coses sobre consum energètic de la mà d'Endesa Educa, l'àrea educativa de la companyia elèctrica. És el taller itinerant Play Energy, que aquest any visitarà 19 escoles a la comarca i més de 1.700 alumnes de primària. En una primera part de la sessió, l'educador de la companyia elèctrica explica als alumnes algunes nocions bàsiques d'energia i electricitat. Els alumnes, dividits en quatre grups, han de decidir quins electrodomèstics de casa consumeixen més energia i quins menys. I després la part pràctica amb quatre experiments per comprovar les diferents formes de generar energia. Estan encantats. És a dir, bàsicament és, és una experiència que surt de, de la norma dintre de l'escola i és una pràctica que és tot molt, molt pràctic, no? És a dir, ja veus que hi ha quatre experiments ara, però durant tota la sessió hi ha diferents activitats que són molt manuals, molt d'interactuar entre jo i ells, i que això surt una mica de la masterclass, per dir-ho d'alguna manera, no? I que és com... Bueno, ells estan contents. Són nanos i els nanos encara no tenim els vicis que tenen els grans a nivell de, males pràctiques amb l'ús de l'energia i és més senzill doncs, explicar com estalviar energia i per què cal estalviar energia, que és al final per no contaminar tant. No? Endesa Educa organitza activitats per explicar l'energia i l'electricitat adaptats a totes les etapes de l'ensenyament, des d'educació infantil fins a batxillerat i cicles formatius. El centre cívic a Estranger, al barri de Poble Nou, ha acollit aquest dimecres la presentació de la proposta de pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus. I la presentació ha anat a càrrec del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Carmengol, i també dels presidents i coordinadors del districte. Així es vol ampliar i millorar el document del pacte amb els suggeriments i aportacions d'entitats, organitzacions i del conjunt de la ciutadania. El pacte inclou un pla que recull un increment pressupostari de la dotació de COQIP d'un milió i mig d'euros. També cobreix la contractació indefinida de 17 persones i l'increment de costos de personal, el tractament de la fracció resta i el pagament del cànon de residus. Aquest cap de setmana el recinte Firall acull la primera edició d'Expo de Habitatge, una fiura del sector immobiliari, un sector que sembla, i segons diuen els experts, s'està recuperant. I Terrassa podria ser una de les ciutats on s'experimentaria una pujada d'aquest mercat immobiliari. Una vintena d'empreses de l'àmbit immobiliari exposaran la seva oferta de pisos i cases aquest cap de setmana a Expo Habitatge, que se celebrarà al recinte firal amb entrada gratuïta. La Fira engega la seva primera edició en l'any de la recuperació del sector. Segons els organitzadors, Terrassa és una de les ciutats on s'espera un creixement més alt del mercat. Diversos expositors, des de constructores i promotores fins a entitats financeres i companyies de materials i rehabilitació, informaran els visitants d'una àmplia oferta al voltant del món de l'habitatge. El 30 d'abril i l'1 de maig, al recinte Firal, s'hi podran trobar tots els serveis per comprar, llogar o reformar un immoble. A més, es podrà contactar de manera directa i personal amb els professionals del sector. Aprofitant la celebració del certamen, els expositors també presentaran les darreres novetats de serveis i productes. També els assistents podran gaudir de preus exclusius, promocions i descomptes. Expo Habitatge es podrà visitar en horari de matí d'11 a dos quarts de 3 i de tarda de 5 a 9 dissabte i diumenge fins a les 8 del vespre. 400.000 persones moren cada any per malària, bàsicament nens menors de 5 anys i dones embarassades dels països pobres del món, especialment del continent africà. La malaltia la transmet la família del mosquit Anopheles, si està afectada pel paràsit Plasmodium. Africa Stop Malaria és una micro ONG amb cost zero, és a dir, que dedica tots els seus recursos a combatre aquesta malaltia. La fundadora i presidenta d'aquesta entitat, Noemi Fuster, ha vingut a Terrassa a explicar la seva tasca coincidint amb el Dia Internacional contra la Malària. L'ONG treballa a Gambi i Senegal des del 2008 i aquest any volen arribar a la República Democràtica del Congo. Cesen la població de risc i el reparteixen mosquiteres impregnades d'insecticida per fer una doble barrera contra el mosquit. Comencem els esports amb buquer i herba masculí. A Espanya vol ser la selecció revelació als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Fred Soyez ha rejuvenit una plantilla que vol pujar esglaons al rànquing mundial i fer un bon paper a la cita olímpica de l'estiu. Dimecres s'ha acomiadat de Terres Catalanes amb una concentració a Sant Cugat compta enrere pels Jocs Olímpics de Rio, ja queden menys de 100 dies per la cita olímpica i la selecció espanyola masculina d'Uquí i Herba encara a la recta final de la seva preparació. Aquest dimecres, el combinat de Fred Soller ha fet l'última concentració en terres catalanes, amb un darrer entrenament a les instal·lacions del júnior de Sant Cugat. Tot i que Espanya arriba com a onzena selecció del rànquing mundial, el tècnic francès es mostra més optimista que fa uns mesos respecte a les possibilitats del seu equip en aquesta competició. Mucho mejor ahora, la verdad que estamos trabajando bien. Creo que este equipo ya se está preparando, sabe lo que quiere. Ahora eh, lo que nos falta es un poco de regularidad. Eh, si conseguimos tener más constancia en el, en el juego, en el tema de concentración y si a nivel físico estamos bien, yo creo que este equipo puede competir con cualquiera. La mitad de la plantilla es de Garenca. Poco a poco, soyé a poc, Anar Rejuvenin, un equipo que ya ja no tendrá para Río jugadores tan experimentados como Santi Santifresia o Edi Tubau. però sí d'altres que arriben il·lusionats en els que podrien ser els seus primers Jocs Olímpics. Són els casos de Vicenç Ruiz i d'Albert Beltrán. Tant el jugador de la gara com el de l'Atlètic confien ser dins la llista definitiva d'una selecció que vol ser la revelació d'aquests Jocs. Sempre és un somni, és l'objectiu principal, no anar als Jocs, i si tinc el, la sort o, o treu lliure i, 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 puc anar-hi, doncs, doncs benvingut sigui. Sí. La veritat és que veus en el fet de que confia en joves, ha incorporat també gent del Sub-21, i veus que cada vegada doncs, van pujant gent més nova, gent, gent jove, i clar, és que també som el futur, no? Ja, per un esportista i més el hockey és jugar als Jocs Olímpics, és, és el màxim que, que pot haver-hi. Penso que, que nosaltres, amb, amb el bon ambient, com ens comencem a conèixer ja tots, ara a final d'any i tot, nosaltres pensem que podem fer, podem fer una sorpresa és el que he dit, les, les diferències que hi ha amb els diferents països penso que podem fer una bona sorpresa aquest any Quan acabi la Lliga la selecció es concentrarà durant el mes de juny a Madrid amb un estatge on té previst partits amb Canadà i Argentina A principis de juliol València agafarà el relleu on s'ha organitzat un torneig amb la participació de moltes de les seleccions que van als Jocs L'equip espanyol farà una darrera concentració a Madrid amb partits contra l'Índia abans de marxar cap a Rio de Janeiro Precisament la Federació Internacional d'Hockey ha donat a conèixer el calendari del torneig per als Jocs Olímpics, una competició que es desenvoluparà entre el 6 i el 19 d'agost. L'equip masculí tindrà a priori un debut plàcid davant els anfitrions, el Brasil, el 6 d'agost. Un partit on la victòria és obligada a atès els propers compromisos del combinat de Fred Soyez en aquesta fase de grups. A continuació, l'equip espanyol eh, s'haurà de veure les cares amb una de les favorites a l'Hort Olímpic, Austràlia, així com Nova Zelanda, Bèlgica i Gran Bretanya. El debut de l'equip femení, però, serà molt més complicat. Serà el 7 d'agost i contra la vigent campionat olímpica i mundial, Holanda. El calendari de les jugadores que dirigeix Adran no serà gent senzill en aquesta fase de grups, amb rivals potents com Xina, Nova Zelanda, Alemanya i Corea. Els quatre primers de cada grup es classificaran per als quarts de final. Les pistes del Club Natació Terrassa acolliran per tercer cop la competició de pàdel amateur més reconeguda de Catalunya. Es tracta del circuit PadelCat, un torneig que reuneix els millors jugadors no professionals i que se celebrarà entre els dissabtes 7 i 14 de maig. Aquesta és la tercera de les 7 proves que conformen el calendari d'aquest circuit Padelcat. La competició de Padel amateur més reconeguda de Catalunya visitarà per tercera vegada les pistes del Club Natació Terrassa. Es tracta del circuit Padelcat, un torneig que reuneix els millors jugadors no professionals i que se celebrarà entre els dissabtes 7 i 14 de maig. Durant l'acte de presentació del torneig, la vicepresidenta esportiva del club, Cristina Rey, i el responsable de l'empresa organitzadora, Roger Almunia, han signat aquest dimecres l'acord oficial per a l'ús de les instal·lacions. Sens dubte, actualment, el pàdel compta amb moltíssims usuaris. Tendència que, com a club, estem percebent i que ens porta a emprendre noves iniciatives com aquesta. Entre el 7 i el 14 de maig, el Club Natació Terrassa acollirà un torneig de pàdel adreçat a tothom, que inclou un alt component lúdic i festiu. Aquesta és la tercera de les set proves que conformen el calendari del circuit Padelcat. La competició contempla cinc categories masculines, quatre femenines i tres de mixtes. Com a novetat d'aquest any, tant l'apartat masculí com el femení comptaran amb una categoria d'iniciació. Una altra de les novetats serà l'augment de l'oferta lúdica, amb la instal·lació d'una zona d'oci per a jugadors i acompanyants. Tenim un futbolí, un ping-pong, una playstation per als nens, que això és una novetat, que, està, que estarà molt bé zona chill-out, zona carpa de jugadors, on els jugadors podran, podran tindre la, la zona d'estrella d'am, la zona on podran gaudir del seu espai, a part de la zona d'estaf tècnica. Eh? Les inscripcions, obertes fins al 3 de maig, tenen un preu general de 28 euros per una categoria i 43 per a dues, i els socis del Natació podran beneficiar-se d'un descompte especial. L'organització s'ha proposat assolir la xifra de 180 participants, els quals rebran una samarata exclusiva i gaudiran d'una zona chill-out amb servei propi. El fair play i els valors de la graderia han estat el tema d'aquest any dels premis del programa cultural del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, que ha comptat amb la participació de 17 centres d'ensenyament. Aquest dimícres de la tarda s'han lliurat els premis en un acte que ha tingut lloc al Centre Cívic President Macià, el regidor d'Esports, Dani Nart, ha fet entrega de les medalles als guanyadors de les ens modalitats ens de dibuix, mascota, còmic, redacció i fotografia. En total s'havien presentat al concurs gairebé 1.500 dibuixos, 400 mascotes, una cinquantena de còmics, unes 300 redaccions i una setantena de fotografies. dalt. El... Molt bé, moltes gràcies. Prop de mig miler d'activitats conformaran la 14a edició de la Fira Modernista de Terrassa, que es farà del 6 al 8 de maig. Entre les novetats figura el bateig d'un comboi de ferrocarrils amb el nom de l'arquitecte Lluís Monconill, la transformació de la plaça Vella en la plaça Major i una manifestació obrera i feminista. Corrandes i caramelles a la Societat Coral Els Amics per presentar la 14a Fira Modernista de Terrassa. Les mateixes que es podran escoltar durant el cap de setmana del 6, 7 i 8 de maig i que formen part de les gairebé 500 activitats que conformen aquesta nova edició dedicada al món obrer de principis del segle passat. En aquests 14 anys, la festa ha anat creixent i guanyant presència en el mapa modernista català i ho ha fet reivindicant el passat, però també promocionant la terrassa actual. El que volem és conèixer a fons amb aquesta fira modernista el, el, el món obrer d'aquella època. Coneixerem la vida a la fàbrica amb les seves difícils condicions laborals, els seus conflictes, les seves reivindicacions. Coneixerem també, com deia, la vida quotidiana dels treballadors i treballadores, les seves manifestacions culturals i les seves formes d'organització i, per descomptat, també aprofitarem per reviure la vida als Ateneus, a les cases del poble, a les societats corals, la premsa i també les formes d'oci, el ball o el cant. Entre les novetats d'aquest any destaca el bateig d'un comboi de ferrocarrils amb el nom de l'arquitecte Lluís Montconill, la transformació de la plaça Vella en la plaça Major, les visites al Vapor Ros i una manifestació obrera i feminista. Com en anteriors edicions, també es podrà gaudir amb la mostra gastronòmica, les parades, les visites al patrimoni i la presència del Sir Reluí, entre moltes d'altres opcions. Tot plegat, es podrà consultar al web municipal, però també amb una nova app. Fira anirà directament a aquesta aplicació i veureu que està molt millorada, molt avançada. Eh, a nivell, et diu fins on pots anar a berenar, on pots anar a sopar, on pots anar a dinar, amb tota la relació gastronòmica que us comentava, el que està passant en aquell moment, els diferents espais... Bé, veureu, és molt fàcil, molt assequible i pensarem que és un element comunicatiu molt, molt important. La Fira Modernista de Terrassa compta amb la participació de 153 entitats de la ciutat. El pressupost municipal és de 125.000 euros. Alumnes de cinquè de primària de l'escola Ramon Pont ens han visitat aquest matí. Han pogut veure com es fa un programa de ràdio en directe i un programa de televisió. Ens han visitat aquí a les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal, a la plaça de la Farinera. Aquesta activitat és gratuïta i poden participar totes les escoles de Terrassa que ho desitgin. Només s'han d'adreçar a la regidoria d'ensenyament. Amb imatges d'aquesta visita ens acomiadem. Recordeu que teniu més al tarrasadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter i de YouTube. Gràcies per la vostra atenció i més notícies a partir de les 8 del vespre, aquesta nit, en Francesc Novell. Que vagi molt bé, ens tornem a veure demà. Bona tarda.